professor de Seu Mèxic, hem de fer moltes activitats en honor a en Pere Vinyoles, perquè en Pere Vinyoles durant tota la seva vida va treballar per aquest poble, va néixer a la plaça Vella, es coneixia aquesta plaça mil·límetre o mil·límetre. Yeah.
premio Fantastic Serie di Serie. Y el número uno en la meta. ¡Pobre!